Si ho tens superat, passo siguiente. No ho tens superat, tornem. Llavors la penitència ha de ser això. I llavors, això que us comentava. En la penitència és Jesús que actua a través del sacerdot. No és el sacerdot que fa, és Déu que es va a través d'ell. I el que es va confessar, el que va demanar perdó, el que fa és rebre aquesta abraçada amorosa del Pare. Aquest Jesús que ens acull i no ens condemna, que em diu, el teu pecat me'l quedo lliure. L'únic que has de fer a cap és estimar-te i estimar els altres. Au, marxa. Fins que tornis a tenir la motxilla carregada, torna, que te la tornaré a buidar. Llavors és això, com Jesús vol. Sagrament és això, com Jesús actua a través d'un signe, en aquest cas, el sacerdot. Entenem com a pecat, com allò que ens confessa, allò que ens separa de la comunió amb Déu i amb els altres. És desfer la comunió, no és trencar, és allunyar-nos, és desfer un tresor. El perdó el que fa és refer-nos. Aquella imatge de la corda, de dos, quan ofens al germà el que fas és tallar aquella corda, de la confiança de l'amistat, doncs quan demanes perdó, aquella corda s'anuncia. Abans d'anar tallant i anar fent nusos, aquella corda al final acaba sent molt més curteta i estàs més a prop de l'altre. Per tant, el perdó sempre és quelcom que ens torna a entrar en comunió amb aquest Déu que sempre està amb nosaltres i amb aquests germans que també ho fes, perquè en el perdó i en el pecat una cosa que té és el que en diem que és la solidaritat del pecat. Això sempre els explico jo als nens. Quan aneu d'excursió amb el col·le, si hi ha un que és un gamberro i se carrega alguna cosa, la gent que ho veu, doncs aquell col·le són uns gamberros. No, digues que aquell és un gamberro, però la gent diu, aquells són uns gamberros. En canvi, si tu eres un gruper i n'hi ha un o dos que són educats i fan un favor i tal i qual, que macos són tots aquests nens, perquè ho han fet dos. Els 27 restants es fan solidaris de la bondat de l'altre. Tot el que jo faig de bo ajuda a fer millor als altres. Tot allò que jo faig de malament ajuda a empitjorar als altres. Per tant, el meu pecat no és només amb Déu. Això és aquesta corrent que hi ha. Jo ja demano perdó a Déu. I això doncs, i els germans? No, aparentment no. I el resta de l'església. Per això el sagrament té aquesta dimensió amb Déu i amb els germans. Tu demanes perdó a Déu i demanes perdó als cristians, als teus germans, perquè amb el teu actuar has embrutat casa. I has de demanar perdó. Ui, això no ho hauria de fer. Perquè aquí, mira, he plenat la casa de petjades de fang. Doncs home, jo sé manar això. I en el sagrament del perdó el que fem és això. Demanem perdó a Déu i demanem perdó a l'Església. I l'Església ens perdona a través de Déu i a través del mossèn que representa la comunitat. La pecat avui perdona. Per tant, és un perdó que el reps en els dos plans. Tornem a les vinyetes del començament. I el sagrament del perdó, que, com dic, no té cap mena de complicació. Aquesta és la pregària de l'absolució que diu el mossèn, que és una pregària preciosa. Que Déu Pare misericordiós, com dic misericordiós, surt a tot arreu a la Bíblia. Per això dic, ai de la misericòrdia, doncs és que ja és el que hauríem d'estar fent. No és quelcom especial, és que és el que hauríem d'estar fent, però és que no ho fem. No, jo estimo, però entendre la profunditat que significa misericòrdia, aquest amor entranyable de Déu, no fem. I en aquest sagrament entra per aquí. Pare misericordiós. Que per la mort i la resurrecció del seu fill Jesucrist ha reconciliat el món amb ell mateix. Soc jo que perdono i reconcilio el món, no sóc vosaltres que em demaneu perdó, soc jo que us perdono. Després no fareu cas o no, però soc jo que us perdono. I ho faig a través d'un sacrifici terrible que és la mort del meu fill. I no m'hi torno. Al contrari, us faig un regal. I ha comunicat l'Esperit Sant per perdonar els pecats. Ens perdona a través del missatger del seu amor, que és l'Esperit. Present en tot batejat. Present en tot fill de Déu. Que ve a perdonar. No ve a condemnar, ve a salvar.
et concedeixi el perdó i la pau pel ministeri de l'Església. A través de l'Església rep aquest perdó i aquesta pau que Déu et vol donar. Jo faig de missatger. Faig de seu. Vaig a Déu i de Déu t'ho porto a casa. Aquí tens. No has de pagar res. I vull que tinguis no només el perdó, sinó també la pau. Estigues tranquil, estigues feliç. T'has de sentir estimat per Déu. A través de l'Església. Llavors el sacerdot i jo t'absolc en nom de l'Església, en nom de Jesús, perquè així m'ho han comanat, dels teus pecats, en el del Pare i l'Esperit Sant. Llavors aquesta pregària que és amb els nens és una cosa una miqueta més apamada perquè puguin entendre-ho. I l'absolució, lo normal espero, posar la mà a sobre del cap, el que es confessa. Com a signe també de carícia. I també el sacerdot, també, sentint-se solidari d'aquell que és feble i que és limitat. I jo em faig solidari també de la seva limitació. I l'estimo també aquesta limitació. Llavors també una cosa que jo sempre explico també als nens, és dir, tu que quan te vas a confessar al mossèn, doncs sapiguis que el mossèn no ho dirà a ningú, perquè llavors se suspèn a divini, és a dir, te retiren i dius, tu ja no pots fer de capella. Això és sagrat. Però el que tu m'expliques, jo quan faig la meva pregària personal, jo prego per tu. El Senyor, per aquest nen, el Senyor per aquesta persona, que ha vingut de la tot això, que t'ha explicat això, sisplau, acull-lo, ajuda, fes-li trobar la llum. Si els sacerdots només estem per donar la solució en marxa, sinó per dir també, i jo prego per tu. Jo faig la meva pregària personal, pregaré per tu. I per això, a mi no m'agraden aquestes confessions després, en plan, s'ho va dir, Ave Maria Puríssima, s'has pecat concebuda, me confesso de tal, molt bé, vinga, i tot sol no el paia, adiós. Això no és un sagrament de l'amor, això és fer complir l'expedient. Això no s'hauria de fer ni quan hi ha molta gent, perquè és destrossar el sagrament. Tu te senties estimat perquè dius, bueno, sí, firme aquí o marxi. Tu te sentiràs acollit, quan vas a un lloc que, bueno, és que vinc a demanar ajuda, si me la vaig aquí va, no vaig a sortir, jo ho tenc. Parla, expliqui, nada, quan com ha passat alguna cosa, m'he sentit acollit. Llavors això ho hauríem de vetllar. Com dic, el sagrament del perdó és un tornar-nos a reenganxar a Déu, un acollir sense vergonya aquest amor de Déu, que ell sempre el té a sobre de la taula i constantment està dient, vine a agafar-lo, no te'l prendré. I un Déu que és pacient, i espera, i espera, i espera. I un Déu que no condemna. També hi ha una altra lectura que també utilitzem als enterraments, que és de l'Antic Testament, no perdó, de Sant Pau, i que diu, Déu adjudicarà l'amor. No pel currículum. No t'ho has estimat. És el que ens pregunta. I és el que a ell li importa. Tu m'has estimat a mi. I estimat-me a mi, has estimat els que tenies al teu voltant. I no seré jo que et condemno. Seràs tu amb la teva obra si has agraït o no aquest amor i aquest perdó. Què fa Déu al final de la vida? Doncs no ho sabem. Judes està a l'infern. Qui ho sap? A nosaltres ens toca fer de jutge. La bondat de Déu que és tan immensa, no té que podem posar límit a Déu. Dir-li a Déu el que ha de fer? Doncs no. Déu estima i perdona a tothom. Fins a quin punt? Doncs no us podem ni arribar a imaginar. Un Hitler pot estar al cel, però nosaltres no, no perdem. Aquest Déu que és misericordiós, que estima cadascuna de les seves criatures perquè els ha engendrat i els ha donat la vida, els ha acompanyat i els ha fet créixer. Encara que a vegades no estigui d'acord amb el que han fet i tornem al fill pròdig, surt a buscar-te i no et deixes pràcticament ni parlar, almenys igual que m'hagi d'explicar, vas a celebrar-ho perquè has tornat. Fins on arriba l'amor de Déu? Doncs no ho sabem. Tenim aquest sagrament, que és una abraçada carinyosa del Pare,
i és el que hem d'intentar transmetre a la canalla. Sobretot això, dius, tu quan vas a confessar les teves actituds, no les teves accions, sinó les actituds. I fins que no descobrissis quina actitud t'està provocant que tu te comportes d'aquesta manera, és que sortiràs i ho tornaràs a fer. En el moment que tu siguis conscient de quina és la meva malaltia, intentaràs posar-hi a camí. Llavors seràs capaç de superar aquestes accions. Llavors és un segurament que això, que ho tenim una mica matxacadillo, per mala praxi. Els capellans, i també de vegades perquè no ho acabat d'explicar prou bé, sempre entenent-ho això. Jo penso que aquesta idea que no només el perdó, sinó tota la fe, la iniciativa sempre és de dir, jo no vaig a guanyar res, jo vaig a res. Jo no vaig a guanyar-me el perdó, vaig a res. Jo no vaig a fer un intercanvi amb Déu, vaig a rebre un don, gratuït. Vam ser capaços d'això d'intentar explicar-ho als nens. Llavors un se sent més tranquil, el que vas a confessar. Soc un inútil, però Déu m'estic bé. Vinga, i és veritat, soc un inútil. Bé, soc un pobre pecador. Sí, però tu seràs el fonament de tota la festa, I jo, tu a la mort i tal, 3 vegades que me negaràs. Nego 3 vegades. Què penses, m'estimés? Sí, m'estimés? Sí, segur que m'estimés. Tu ho saps prou, ho saps tot, saps que t'estimo. Per aquí, soc un suc, i Jesús diu, tu pasturaràs el meu ramat, no? I aquesta idea de dir, la fas, però m'estimés? Jo, sí, però he fallat. Bé, no passa res, torna a concentrar. Que m'estimes, però que torna a patinar. Bé, vinga. I ja dic, també a la catequesis podem fer celebracions del perdó sense haver de fer una confessió sacramental. El perdó de Déu és les 24 hores del dia. Com el seu amor. El perdó és l'expressió més gran de l'amor de Déu. I podem celebrar de moltes maneres, de formes creatives. Però la dimensió sacramental és important, perquè té aquest signe i aquesta dimensió més comunitària, i no tant més jo i Déu, sinó que és una qüestió en què amb un signe l'Església es fa present, i l'Esperit Sant es fa present, i l'amor del Pare es fa present, i el sacrifici de Jesús a la creu es fa present per mi, que he vingut a demanar perdó. I també, sobretot, quan donem les penitències, que siguin penitències útils, que vagin a refer el mal que jo he fet. Doncs això és una mica el que us havia preparat. També explicar com es pot fer el perdó, que això és la creativitat de cadascú. Ja dic, pot fer sacramentalment, i ho podem fer de la catequesis tranquil·lament sense que hi hagi el mossèn pel mig. Celebrem l'amor de Déu. Que Déu ens estima malgrat que som febles. Que Déu ja sap prou bé que som febles. Intentar gaudir d'aquest amor. I com sempre, un no pot perdonar si primer no se sent perdonat. Si un no se sent estimat, difícilment serà capaç d'estimar i ensenyar a estimar els altres. Doncs el que ja és capaç de sentir-se perdonat, serà capaç d'explicar el perdó i de perdonar els altres. Avui m'agradaria sobretot explicar-vos què significa el perdó de Déu, perquè en puguem fer experiència. I llavors, quan fem experiència profunda d'aquest perdó de Déu, és molt fàcil fer-ho i explicar-ho i compartir-ho amb els altres. És un acte d'una abraçada bondadosa, misericordiosa, carinyosa i amorosa del Pare. És per celebrar. No pas per estar, ai, que mal soy. Com el gosset amb la cua entre les cames, els ullets que les aquí. No, vas a rebre una abraçada. I tu no vas a rebre una abraçada amb por. Vas amb els braços oberts. Doncs intentar transmetre això, aquest esperit del perdó, i en aquest any de la misericòrdia doncs es diu això. Aprofundim en aquest misteri amorós del Pare, que ens estima d'aquesta manera tan brutal, incondicional i gratuïta. Si voleu